Qui sap si allà hi ha més forat on fer l'humor, on dar la mà i on abastar-nos, on abastar-nos, on abastar-nos. 1.634 ganivets m'han tret el cor per recordar-me que en tenia. Trobar un tupí per fondre el ferro i un cubell per si la sang se m'hi agermana. Amb els mànecs, una escultura de fusta i una empenta. Tenir taronges sempre a punt per no menjar-me els raïssos de l'obra, ni el seu soroll de trencadís, ni el seu respir i ja amb segon so. Deixar que el vent clogui ferides, però fer que el cor, ara que és viu, no es tanqui amb elles. Posar un ocell d'aquells que es moren si els hi toques al pit, perquè és molt tou i perquè el cor és tan petit que tot el món li cap a dins, diuen. Esmolar els dolors de la memòria cada cop que vingui un 35, un 35, un 35, un 35, un 35, i tirar una pedra a l'aigua per fer remor. Concéntrate y di, supuesta lucera, en manifiesta miseria. Concéntrate y di, ¿dónde tienes el final si ni crimen ni naufragio han bastado para hacer añicos la noche? Acúnate y di, ¿dónde tienes la evidencia del alba? ¿Dónde tienes el verbo absoluto? ¿Dónde tienes la duración? Acúnate y di dónde se despierta la fuerza, dónde se agota la costumbre, dónde se separan yo y tú y por dónde se buscan. Acúnate y di por qué el imposible te libra, por qué la palabra te hace de arca o lo es, por qué se defiende la página. Acúnate y di quién te ensancha el ruedo, quién pone en cuestión la torre, quién es que junta las aguas. Acúnate y di cómo dices lo contrario, cómo dices alambrada, cómo dices siempre viva. Acúnate y di si quieres el fantasma, si quieres una máscara o ninguna o quieres 1000. Acúnate y di, tú que pares sentido, si aquella sola carne en la noche te dice ten, o te dice no, o te pregunta. No hay pronombre que nos ligue, nos hemos confiado a una nostredad extranjera, pero el amor nuestro dice tuyo y dice mío, amor mío, y nos contradice y se ríe de la inversión hecha norma. Caure de tu, amor, caure de tu, cap a l'abisme amb cada pedra i després llepar la sang, marcant la pell com un mal aferrat pel costat de la templa. Venir de tu, amor, venir de tu, i anar a la nit des d'una nit que ja era negra, i de dia amb la llum tampoc aturar-me, ni arrapar de l'escalf d'ensumar el fred que et deia el cor penjat del crani. Per culpa del dimoni de la fort, a causa de la dea, apareixent entre les mans. Per defecte de llevant, a dins la mar. Perquè l'herba se'n passa tot el combat. A conseqüència de la molsa en el pedrís. Per motius inexistents, traçats a l'ombra. Per encàrrec d'una dama que és de fang. Per fantàstiques raons, bullint a l'olla, per l'efecte escandalós del paper blanc,
per fer un favor a un ram de ruda, a petició d'aquestes dents que eren de llet. Per les característiques de la veu de la guineu, per la manera de figurar tots els misteris, per la intensa llum que fa la fosca, pel gust que té la parla entre la terra, pel moviment d'un roure vell davant tallar, pel caràcter antiquíssim d'eixe món i pel posat del granotell dins l'univers. Per això ho faig, per això t'estim, per això m'hi estic, per això me'n vaig, per això sentim, per això escric, per això ho faig, per això t'estim, per això m'hi estic, per això me'n vaig, per això sentir, per això escric. Per culpa del dimoni de la font, a causa de la dea apareixent entre les mans.